A mi de vegades em passa que quan acabo de llegir un llibre, a més d'aquest sentiment d'haver-te quedat una mica orfe perquè t'estava agradant molt i l'has acabat, tinc ganes de llegir un altre llibre que em transmeti les mateixes sensacions que he tingut llegint el que m'acabo d'acabar. Em ve més de gust un tipus d'argument, una estructura argumental que no pas un gènere. Avui us porto alguns llibres semblants amb algunes pistes perquè pugueu triar. Comencem. Justament avui que estic gravant aquest vídeo, aquest matí, he vist un vídeo de l'Adrián de Victorian Spirits, que us deixaré al seu canal per aquí per l'ahir, on justament també feia aquest paral·lelisme de si us va agradar aquest llibre, és molt possible que us agradi aquest altre. Ell s'ha enfocat més en el que són clàssics i jo el que us porto avui són llibres de tot tipus, no només clàssics, que crec que n'hi ha algun, sinó també de novel·la contemporània. Els dos primers llibres que us porto són Matar un rossinyol, de Harper Lee, i La casa redonda, de Louise Erb. A Matar un rossinyol ens trobem en una comunitat d'Alabama, als Estats Units, que està fortament dominada pels prejudicis racials. Allà Atticus, que és un jove advocat blanc, decideix defensar un noi negre que és acusat d'haver violat una dona blanca. Tota aquesta història ens l'explica la seva filla, la Scout, ja adulta, però que el que ens transmet és com va viure ella aquesta situació a través dels seus ulls d'infant. I ens mostra una comunitat fortament dividida pel racisme, per la desconfiança i per l'evidència de les poques garanties que tenien les persones negres de ser jutjades d'una manera justa. D'altra banda, La casa redonda ens transporta a una comunitat, a una reserva índia de Dakota del Nord, on una dona índia és agredida sexualment. Queda tan traumatitzada que ella no ho explica ni a la seva família, ni als seus amics, ni a la policia, i el que es limitarà és a quedar-se a casa seva sense sortir i a deixar-se portar per la tristesa i pel silenci. El seu fill, adolescent, amb l'ajuda d'una colla d'amics, doncs intentarà descobrir què li va passar a la seva mare i la seva investigació el portarà a una casa rodona que hi ha a la reserva, que és un lloc de culte pels indis que hi viuen, i aquesta visita, aquest descobriment de la casa rodona els aboca als misteris, a les incongruències i a les injustícies del món dels adults, que encara no, ells com adolescents encara no comprenen del tot. Què tenen en comú aquests dos llibres? D'una banda, tots dos són històries d'adults narrades per infants que encara no entenen les conseqüències ni el significat de tot el que estan veient. També que tots dos parlen de la desprotecció de certs col·lectius minoritaris enfront d'un altre que els domina. I també hi ha pel mig un punt de recerca del culpable, no? De la caça de l'assassí o del dolent. Jo crec que en tots dos llibres aquesta recerca de l'assassí és una mica l'excusa per explicar totes les altres coses. La segona parella de la que us vull parlar és Norte y Sur, d'Elizabeth Gaskell, i Philippe d'Herblay o Amor y Orgullo, de George Jeannette. Acabo de recordar que no tinc un exemplar físic de Norte y Sur i van entrar ganes de plorar. En fi, la Margaret Hale és una noia del sud d'Anglaterra que es veu forçada a traslladar-se al nord, a una ciutat que es diu Milton, una ciutat industrial, que seria la Real Manchester, per unes circumstàncies familiars. A la Margaret, que ve de l'entorn bucòlic, campestre, idíl·lic i correcte del sud, la xoca molt arribar al nord i veure i conèixer la ciutat, que està completament submergida en conflictes sindicals i aquesta sensació de
brutícia i de violència envaeix la Margaret i la sorprèn moltíssim. La Margaret, a través de les interaccions que va tenint amb els diferents personatges, personatges de diferents estaments socials, doncs, treballadors de les fàbriques, líders sindicals d'aquestes fàbriques, etc., anirà mostrant la complexa situació que hi ha a Milton en aquell moment. Un dels personatges amb els que la Margaret tindrà relació serà el senyor Thornton, que és un dels capatassos d'una de les fàbriques que està involucrada en aquests problemes sindicals. He de dir, com un incís, que a mi aquesta novel·la em va encantar i que el senyor Thornton és un dels meus amors platònics de la literatura universal. D'altra banda, Philippe Derbleu, Amor i Orgullo. La Claire Boulier és una jove aristòcrata que està promesa amb un cosí seu, que és un cràpula, que s'ha polit tota la seva fortuna, però del que ella n'està profundament enamorada. El cràpula en qüestió, mentre la Claire està esperant que per fi li demani que es casin, s'enamora d'una altra dona, forrada de diners, i la deixa penjada com un fuet. Per despit, la Claire es prometrà amb el propietari d'una fàbrica siderúrgica, el Philippe Derblay, i bé, les obligacions que comporta la direcció de la siderúrgica faran que la relació entre la Claire, que ja s'ha casat enfadada amb aquest home, i el Philippe Derblay, doncs no sigui una relació suau ni que vagi millorant amb el temps. I una relació que ja venia tocada d'entrada, doncs per aquesta circumstància, encara es veurà més enrarida, doncs per tota una xarxa de gelos i enveges que tampoc faran que sigui una història massa clara. Què tenen en comú aquestes dues novel·les? Abans de res, us vull dir que Nord i Sur té infinitament més qualitat que Philippe Derblay. No les estic comparant en quant a que siguin obres similars per la seva qualitat, ni molt menys. Nord i Sur és molt més profunda, té molt més contingut, és una obra excepcional. Ara bé, en quant a trama i el que t'aporten, algunes sensacions que t'aporten, crec que sí que poden arribar a agradar les mateixes persones. Com us deia, el que tenen en comú doncs, són històries d'amor que no són fàcils. Totes dues tracten problemes de caire sindical, Nord i Sud, d'una manera molt més profunda, molt més acurada, i les problemàtiques dels treballadors de les fàbriques. I uns personatges, en aquest cas sobretot els masculins, que els recordes molt i molt temps després d'haver acabat els llibres. El proper tàndem que us porto és La noia de la perla, de Tracy Chevalier, i La casa de les miniatures, de Jessie Barton. La noia de la perla és una barreja de ficció i realitat que intenta donar una visió sobre qui podria haver estat la protagonista d'un dels quadres més famosos de Vermeer. La noia de la perla ens porta a Delft al segle XVII, on la Griette, que és una noia de 16 anys, entra a servir a la casa del pintor més famós de la regió, en una casa on regna una mica el caos, el desordre. El pintor aviat es fixarà en aquesta noia i l'anirà arrossegant cada vegada més cap al seu món. I això, en una societat fortament classista, doncs serà un problema que donarà peu a molts conflictes que són l'eix de la novel·la. A la casa de les miniatures ens trobem un dia de tardor del 1686 i la Nela arriba a la seva nova casa. Ella s'acaba de casar amb el propietari Johannes Brand, que té doncs, aquesta casa en un barri benestant d'Amsterdam, i doncs, arribarà a una casa on d'entrada sembla que no acaba de ser del tot benvinguda pel servei que viu allà. El senyor Brand, que és el seu marit, li ha regalat inesperadament, com a regal de noces, una reproducció en miniatura de la casa on viuen. I ella, que està sumament avorrida per un matrimoni doncs, que no és el que ella s'esperava, i per
per l'acolliment tan fred que li han fet tant el seu marit com el personal de la casa, s'entretindrà omplint la casa de miniatures de la gent que hi viu que li arriben de manera misteriosa. A poc a poc, la Nela s'anirà interessant per la persona que li fa arribar aquestes figuretes a casa, però també pels misteris que amaga aquesta família, la família del seu marit. Què tenen en comú la noia de la perla i la casa de les miniatures? En primer lloc, l'ambientació. Totes dues passen al segle XVII, totes dues passen als Països Baixos, el que fa que l'ambientació sigui molt i molt similar. En segon lloc, el ritme. No sé com explicar-vos-ho millor, però en els dos llibres vaig tenir la sensació d'un líquid dens que a poc va omplint tot l'espai. Doncs aquest líquid dens és l'argument, no? Tot es va desenvolupant d'una manera en el que els fets una mica van omplint tots els racons, però has d'estar molt atent als detalls perquè els detalls et diuen moltes coses dels personatges i de les trames. I en tercer lloc, les protagonistes, en les dues novel·les, són dues noies molt joves que fan el seu camí durant tot l'argument de la novel·la i creixen, experimenten el que és el seu pas al món dels adults. Per acabar, us porto un trio de novel·les que perquè jo recordo es poden assimilar molt entre elles, les tres. Us estic parlant de Harriet, d'Elizabeth Jenkins, Mi prima Rachel, de Daphne du Maurier, i El secret de Lady Audley, de Mary Elizabeth Braddon. En primer lloc, Harriet. És una novel·la que es va publicar el 1934, però que està basada en un cas real de l'època victoriana. La Harriet és una dona rica que, mentre visita uns parents més pobres, coneix el Louis, que és un aprofitat i un cregut, que ràpidament li demana que es casi amb ell. La Harriet és una persona molt confiada i molt simple, que de fet al poble de la seva mare, si no recordo malament, la defineixen com la tonteta. Doncs ella no veu venir les intencions del Louis i s'hi acaba casant. A partir d'aquest moment, la Harriet passa a estar totalment en mans del seu marit i de la família del seu marit i la seva vida es veurà convertida en un malson dins d'aquesta història d'enganys i mentides. Mi prima Rachel ens explica la història del Philip Ashley, que és un jove orfe que s'ha criat amb el seu cosí Ambrose. Arriba un moment que l'Ambrose viatja a Itàlia per feina i coneix una misteriosa dona de gran bellesa, amb molt de carisma, que és vídua d'un comte que ha deixat molts deutes. L'Ambrose s'acaba casant amb aquesta dona, la Rachel, i poc després ell, doncs, mor. El Philip, el nebot de l'Ambrose, creient que la Rachel és la culpable de l'oportuna mort de l'Ambrose, que fa que amb ella se li solucionin tots els problemes dels deutes amb què l'havia deixat del seu antic marit, comença a investigar el passat no gaire clar d'aquesta dona, comença a odiar-la només pel fet de que la seva aparició hagi coincidit amb la mort del seu tiet. En un moment donat, el Philip i la Rachel es troben a Cornualles, es coneixen i ell no pot evitar veure's atret pel magnetisme d'aquesta dona tan misteriosa. Però això no va d'amor, o sigui que us estic veient posant els ulls en blanc. No, és una novel·la molt fosca que no és gens una història d'amor. I finalment tenim El secret de Lady Audley. Lady Audley és l'esposa, la jove esposa d'un adinerat senyor, una esposa que pot lluir a totes les festes, que acapara totes les mirades, atrau a tots els homes i és l'admiració de totes les dones de la contrada. El nebot del senyor Audley, el Robert, arriba a la casa per passar-hi una temporada i ràpidament aquest noi, que és un noi consentit i aviciat, doncs canviarà la seva apatia habitual per un desig molt fort de conèixer què hi ha al darrere de tanta perfecció de Lady Audley
i portarà l'actor doncs, a través d'una història doncs, d'amor, de traïcions, d'odi i de mentides. Què tenen en comú aquestes tres novel·les? Doncs bàsicament són unes intrigues que es desenvolupen dintre d'un nucli familiar on normalment un dels membres ha caigut presa d'un extern que arriba de fora o estem a la pell d'un familiar que investiga aquest extern que arriba i que ha afectat algú que ell estima. També vaig trobar que aquestes novel·les tenen un ambient molt opressiu que acaba sent molt palpable, molt real. L'atmosfera de tots tres està molt ben explicada i és molt suggerent, no? I tenen molts detalls que contribueixen a que t'ofeguis tu mateix a dintre de la història. Aquests són tots els llibres dels que us volia parlar avui. Suposo que en algunes ocasions la relació és més directa i en els altres tan sols pot ser un tema de sensacions meves quan vaig llegir les novel·les. M'encantarà saber si vosaltres també teniu alguns llibres que us recordin l'un a l'altre i si és així m'encantarà que me'ls deixeu en els comentaris. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!